és la darrera víctima per violència de gènere a les Balears. Victòria Sart tenia només 19 anys. Ha estat assassinada avui matí a Son Servera, mans presumptament de la seva parella, jove de 22. Bon vespre. El presumpte homicida ja va ser condemnat per un delicte de maltractaments contra la víctima. La sentència és del setembre del 2014 i va ser condemnat a 22 dies de feina en benefici de la comunitat. A més, li prohibiren la tenència d'armes durant un any, li imposaren un ordre d'allunyament de 200 metres, li prohibiren també comunicar-se per un període de 8 mesos, temps ja expirat, i li imposaren el pagament de 210 euros. El jove està detengut a les dependències del quarter de la Guàrdia Civil d'Artà i el jutjat de Manacor s'ha fet càrrec de la investigació. El presumpte homicida s'ha entregat a primera hora del matí acompanyat pel seu missatge al quarter de la Guàrdia Civil d'Artà. Els fets han ocorregut a un habitatge de la seva propietat. Tot d'una en coneix el fet, institucions, partits polítics i entitats socials han manifestat el seu rebuig a la mort de Victòria Sart. Les banderes onegen a mig pal a l'Ajuntament de Sant Cervera. Així s'ha fet una concentració davant la delegació del govern. Demà a les 12 del migdia hi haurà una altra concentració davant l'Ajuntament del municipi. Precisament avui s'ha fet públic que Balears lidera la taxa de víctimes de violència de gènere a tot Espanya el 2015. Són dades del Consell General del Poder Judicial. A les Illes es comptabilitzen 82,5 víctimes per cada 10.000 dones. I aquest divendres té altres titulars. Començar. A jornada fins dimarts, la declaració de Miguel Tejero, l'exassessor fiscal d'Iñaki Urdangarín. La Fiscalia i Manos Límpies acusen la defensa de Diego Torres de coaccionar el testimoni i de frau processal. El tribunal ha decidit també ajornar la declaració de l'excap de la Casa del Rei, Alberto Aza, que estava prevista per avui. Tampoc no ha declarat Rodrigo Rato per videoconferència de l'Audiència Provincial de Madrid. Les urgències de centres de salut i hospitals s'han saturat a persones amb grip. Segons dades de l'IBE Salut, avui de matí 100 pacients esperaven una habitació als hospitals de les Illes. La situació, però, ha anat millorant al llarg del dia i avui cap vespre ja arribaven els 45 al total de la xarxa d'hospitals públics de les Illes. El Consell de Govern aprova signar un conveni amb el Ministeri de Treball per lluitar contra la precarietat laboral. Es faran campanyes específiques i s'incrementaran les inspeccions respecte a l'any passat, que, a més, s'avançaran el mes de juliol. El conveni inclou el control per part de l'executiu balear del Fons de Formació per Feina. Jornada per al record. 12 anys després dels atemptats de l'11M, les associacions de víctimes han anat juntes per primera vegada al primer dels actes en memòria de les 193 persones mortes en els atacs jihadistes. Ha estat un dia ple d'homenatges en què, a més, s'han reconegut la tasca feta i que fan els serveis sanitaris i la solidaritat de la ciutadania. I en els esports, bon vespre. El Mallorca juga en 3 dies 2 partits fora a casa, en la que serà una minigira per jugar diumenge contra el Llagostera i dimecres el partit ajornat contra l'Osca. Dos rivals directes per la permanència. Fernando Vázquez entén que és una oportunitat per allunyar-se de les posicions de descens i llevar-se de damunt l'angoixa d'una mala classificació que no els deixa jugar. El tècnic convocarà demà els 22 jugadors disponibles. L'esport espanyol no es pot avenir de les acusacions de l'exministra francesa Roselyne Bachelot, que digué que Nadal es va dopar el 2012. Avui han defensat el jugador Luis Enrique i Diego Simeone. En bàsquet, la selecció espanyola de Rudi, Sergi Llull i Àlex Abrines ja coneix els rivals a la primera fase dels Jocs Olímpics. L'Argentina, el Brasil, Lituània, Nigèria i un equip del preolímpic seran els seus adversaris al grup B. Passen els 4 a quarts.